comunicar el fet que la fira torna a tirar endavant, acumulant els èxits dels anys anteriors. Ara parlàvem que l'any passat vam arribar als 12.000, vam superar els 12.000 visitants. Això és un èxit rotund i dona peu a continuar treballant per a poder... No és que sigui una competició, però sí, al final és evident que el que volem és acabar sent una fira de referència a nivell del país en els clics, algo que realment sobta la quantitat de gent que hi participa, i des de l'Ajuntament d'Amposta per a nosaltres la veritat és que és un plaer. Sabeu que l'any passat vam tenir polèmica inclús, vull dir que també va ser... És una fira en la qual també s'incorporen diorames que sovint acaben representant l'actualitat, i veurem aquest any en què ens sorprenen els dioramistes a l'hora de fer les representacions, i per part de l'Ajuntament continua donant suport, perquè la veritat és d'agrair la tasca que es fa, sobretot per lo que es fa paral·lelament a la ciutat. Aquest any s'incorpora un concurs d'aparadors, però també se convida als restaurants a que puguen fer menús vinculats a ExpoClick, i al final no deixa de ser una d'aquelles activitats que tires endavant perquè també està la part de dinamització econòmica que representa. A més, pel sector també és una fira que comença a ser de referència. Els expositors i venedors que venen aquí, quan repeteixen i tornen a vindre, que venen els mateixos que l'any passat, o com a mínim la mateixa quantitat, és perquè l'any anterior els hi va sortir a compte vindre. Per tant, també és un punt en el qual és un punt de venda durant aquests dies de material de clics. Ja quan parles de superes els 5 anys, jo crec que parlem de fires consolidades, i la 7a edició, ara ja anem cap als 10 anys i ja farem alguna cosa d'aquí 3 anys. Enguany és l'edició en què tenim més metres quadrats de maquetes, són 270 metres quadrats de maquetes, no s'havien tingut mai. És important perquè són diorames molt grans. I després, pel que respecta als venedors, seguim en el mateix número de venedors que edicions anteriors, 12, i venen des de, com altres anys s'ha fet, tant d'Europa com de la resta de l'Estat, com venedors locals i catalans, que també és un fet important que vinguin venedors europeus. Se corre la veu i, com ha comentat ara Adam, la mescla de política l'any passat ens ha portat a que molta gent ens situï el mapa, que és important, i que vulguem vindre, la veritat. Fem un concurs d'aparadors, que crec que ha arrencat molt bé, 5 aparadors, que són 5 establiments de la ciutat, que han muntat un diorama i el podeu anar visitant fins al dia 12, crec que era, no? Sí, fins al dia 12. Allà on seguim en el concurs d'Instagram de fotografia, que és el hashtag que és concurs ExpoClick del 18. Hi haurà restaurants que tindran menú ExpoClick durant els 3 dies de la fira. A partir d'aquí esperem també moure'ns en els números de visitants dels anys anteriors, que són en torn als 11-12.000 visitants. I, sí, com ha dit Adam, ficar-nos aquí al sector, fira referència, sense competir amb ningú, però sí que volem estar allí entre les importants. A partir d'aquí, seguir treballant any rere any, i com ha dit Adam, que li prenc la paraula, espero que pas 10 anys poguéssim fer alguna cosa una mica... Qui estigui, de cara als 10 anys, poder fer alguna una mica més sonat.